Des de l'UGT de Catalunya hem denunciat les ofertes de feina fraudulentes, sexistes i discriminatòries que es van donar durant el Mobile World Congress. Resultat, doncs, 7 sancions per infraccions molt greus, per vulneració del dret a la igualtat i a la no discriminació per raó de sexe i per incompliments en matèria de jornada, descansos i prevenció de riscos laborals. Tornarem a guanyar i tornarem a recuperar els drets. Alcem les nostres banderes, la bandera lila de la igualtat, la bandera verda per un planeta més just i la bandera roja dels drets socials i democràtics.